tema més recent seria el fet dels bussaires de Reus, que veuen perillar la seva situació laboral de cara al 2009. L'Ajuntament actualment, sembla que estic dient els informatius, l'Ajuntament actualment els té contractats els bussaires de la nostra ciutat amb el conveni que hi ha mitjançant una subcontractació amb l'empresa FCC, que deu voler dir Fomento i Contractes. Es veu que de cara al futur això serà gestionat per 3 o 4 empreses municipals, per la qual cosa no estan d'acord els treballadors de la neteja, o el servei de neteja, els bussaires que depenen del medi ambient. Perquè diuen ells que el col·lectiu de la neteja, els treballadors de la neteja, es veurà disminuït, es veurà fragmentat, i el seu nombre de membres per negociar amb les empreses que els contractin, clar, s'ha disminuït i evidentment tindran més de perdre. En canvi, si només ho gestiona una sola subcontracta, doncs clar, són més treballadors, poden fer més força per negociar amb l'empresa. Arrel d'això hi ha hagut una crisi bastant greu. En temps de crisi els bussaires de Reus amenacen amb vaga i el senyor alcalde i el senyor París es prenen la llibertat o decideixen parlar directament amb els treballadors acompanyats per potser algun representant de l'empresa FCC per negociar prèviament amb els treballadors, vendre'ls la moto o el que sigui, digue-li com vulguis. Això sí, sense negociar prèviament, o sigui, passant de comentar res al comitè d'empresa. Vull dir que jo no hi entenc de dret laboral, per això que feia l'alcalde amb el senyor París és una cosa totalment clandestina. Se pot considerar clandestina, entre cometes. Doncs jo, això m'ho va dir un sindicat, perquè volia saber la versió dels fets anteriors a tot això, perquè sabia el que passava amb el col·lectiu de bussaires a nivell de la premsa, a nivell del que em van dir el senyor Ernest París, i volia saber el punt de vista directe dels afectats. Vaig parlar amb un sindicalista que portava aquest tema, que és el senyor Don Ángel Martín, i em va dir que mentre s'estava la cosa en procés de negociació, que se n'enteren en plan d'estranquis que l'alcalde vol anar allí a parlar amb els treballadors, i això està totalment prohibit. L'alcalde havia quedat per parlar amb els treballadors abans que comencessin a treballar, a les 6:15 d'un dilluns, 6:15 del matí, perquè ells comencen a treballar a les 6, i està un quart d'hora, 20 minuts menjant-los l'orella, és la moto. I això, doncs clar, evidentment, sense parlar abans amb el comitè d'empresa que fa de mitjanament entre els treballadors i l'Ajuntament, és un delicte greu, es veu que és un delicte. Total, que a mi m'ho han dit, me van oferir si volia anar com a testimoni ocular, que es diu, i vaig anar allí, sí, i arribo ja a 2:45 del matí del passat dilluns i me trobo 20 o 30 sindicalistes allí preparats amb pancartes, me fico amb ells a parlar amb ells i m'expliquen això, que l'alcalde que no venga, que si viene con la policía, que se va a liar, que si viene con la urbana se va a liar. No sé què apareix l'alcalde amb el senyor Ernest París, custodiats pel xofer de l'alcalde i em sembla que era una altra persona que era un membre de l'empresa. Clar, tots comencen a cridar tot, manos arriba, esto es un atraco, manos arriba, esto es un atraco. I parlant amb l'alcalde que no, que tirés enrere, que no es pot negociar d'aquestes maneres, que tot ha de passar pel comitè d'empresa, dels sindicats, i gairebé es va donar un tomb per tot l'edifici, que sí, que no, que sí, que l'alcalde també es veia amb el seu dret democràtic de poder parlar directament amb els treballadors, passant del comitè d'empresa. I que sí, que no, que sí, que no, i al final van aconseguir xantar-lo. Jo vaig sentir dir-li al senyor París que un sindicalista li va dir al senyor Ernest París que això que estava fent havia de saber com a mosso d'esquadra, diguéssim, amb l'excedència, havia de conèixer que això que estava fent estava cometent un delicte, una falta legal.